Hola, soc la Jèssica. Avui vinc acompanyada. Us porto una nova sessió de tonificació dins del programa de Jo entreno a casa by QB. La sessió d'avui bàsicament es tracta a través d'un patró motriu, que és un lunge. Intentarem treballar cames, espatlles i també una mica de core. Vale? Què necessiteu? Doncs ja ho veieu. Una ampolla tipus com aquesta és de 5 litres, en podeu tenir de 8 litres, o si voleu una ampolla més petita, de 2 litres o així. Vale? Jo li he tret una mica l'aigua perquè el fet que se'm mogui l'aigua em provoca una inestabilitat, la qual la contrarresto amb el treball del core. Esteu preparats? Doncs som-hi, anem a l'escalfament. Queda't aquí, mira, en comptes d'estar amb les espatlles així, activa les teves espatlles a l'enrere i aguanta aquesta posició, espatlles enrere i a baix. Obre, som-hi? Vinga, doncs, 1, 2, 3. Fantàstic. Squat amb braços a dalt. 1, baixes i aquí, braços. Queda't a baix, aguanta aquí, posa les mans a terra i obre, mira, obre i obre, obre i obre, continua, 1, 2, 4 més, queda't aquí un moment, obre, mira, col·loca les mans sota i estira el braç. Estira i a baix, estira a baix. Quantes vegades més? Queda't a baix, intenta tenir l'esquena recta, no aquí, esquena recta. Mira aquí, aquesta cap a un costat, cap a l'altre. Fantàstic, estira, i ara sí, enrere, agafa aire, expira i prepara't, agafa l'aigua, anem a fer un punt de bíceps, estira, estira, aquí, punt i a baix, genolls lleugerament flexionats, colzes enganxats en el teu cos i apropa. Lunge, però no paris els braços, 1, 2,
de moviment, Aquesta vegada treballarem les espatlles. Queda't aquí. Puja. I a baix. Flexiona una mica. Els genolls i mantén aquí. A l'alçada del teu pit i baixes. Continua. 1, 2, 3, 4 més. Amb l'anys, som-hi. 1, 2, i per rebota baix. 1, 2, 3, torna baix. 1, 2, 3, 1, 2, 3, continua. 1, 2, 3. Bé. Anem a la següent progressió, Puja braços i rotació. Mira. 1, 2, 3, has de fer així, Toca apretar el core. Toca apretar. 1. Bé. Continua. Com anem? No paro, no paro. Aprieta l'abdominal, bufa. I torna-hi. Fantàstic. I els abdominals. Anem a les abdominals ara, Per tant, col·loca't aquí. Eleva els peus, que no et toquin, i aquí, mira, 1, 2, 3, 4. Continua. 1, 2. No paris, Ara entens el fet que l'aigua et provoca una inestabilitat, Mantén. Aguanta aquí. Fantàstic. Mira, d'aquí, una i canvies. Un i canvio. Un. El cos lleugerament inclinat una mica enrere, però que no faci una curva, L'esquena està recta. Pots aixecar les dues cames? Anem a provar-ho. Som-hi? Mira. 1, 2, 1, 2, 1, 2. Si no pots, continua aquí, O pots fer una mica més lent. 1. Queden 15 segons. 1, 2. Pots alternar amb una cama o amb les dues, Perfecte. Obre. 2, 2, mira, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Porta ben bé l'ampolla sobre els teus genolls. Obres i tanca. 1, 2, 1, 2. Si notes que fa mal l'esquena, queda't aquí. No baixis ni tant les cames, sinó fins aquí.
Sí? Mira, prova altern. Una mica més ràpid. 1, 2. Continuo. 1. Estira cames i 3 rebots a dalt. 1, 2, 3. I aquí. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Continua. 1. Estira cames, Si notes que activen molt els isquios, flexiona-les una mica. Però no paris. Si no, cames a terra. Últimes. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Queda't a dalt, queda't aquí. I ara baixo i baixo. Mantén el cos a dalt. Si estàs molt fatigat, aguanta baix. Si no, desenganxa les escàpules i mantén aquí. En queden 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, última. Bé. Perfecte, ara ja saps. O pots fer bloc de cames 3 vegades seguides i després el bloc d'abdominals 3 vegades seguides, o si vols, intercala-ho. Ok? Ens veiem a la següent. Recorda, els nostres vídeos estan penjats també en el YouTube.